El nostre grup fa recerca sobre les malalties hepàtiques cròniques i en especial sobre dues causes de malalties hepàtiques cròniques que són el fetge gras associat a l'obesitat i la diabetis o les malalties produïdes per consum d'alcohol. I estudiem tot l'espectre clínic de les malalties cròniques des del seu inici, amb el sentit de quan comença a produir-se la inflamació en el fetge, que es produeix posteriorment una fase de fibrosi, fins que ja existeix una cirrosi establerta i es produeixen complicacions de la cirrosi. Per tant, estudiem tant els mecanismes que porten a la producció de la cirrosi hepàtica com els mètodes terapèutics que podem utilitzar per fer front a aquests mecanismes. El nostre grup és un grup interdisciplinar, inclou metges, inclou infermeres, inclou biòlegs, inclou farmacèutics, etc., que tenim el suport de diferents institucions de Catalunya, institucions d'Espanya, institucions d'Europa, i que intentem que la nostra recerca respongui a problemes clínics que nosaltres veiem amb el dia a dia del tractament dels nostres pacients. Per tant, intentem que existeixi una transferència de la nostra recerca que pugui ser utilitzada en la pràctica clínica.